El meu nom és Noemí Busquets i encarno a Joana la Gascona. Part de la família Garcia van veure's obligats a marxar a França l'any 1642 acusats de bruixeria. Joana la Gascona és un personatge teatral, cosina d'Esperanceta, que és la mestressa de casa Garcia, i torna a Esterri per ajudar la seva cosina i al mateix temps fer-ho amb tots els visitants i parlar també sobre la bruixeria. Bona tarda, bonsoir a tothom. Primer de tot, donar-vos les gràcies a totes i a tots per mantindre la calma i mantindre el silenci. Perquè les parets del poble tenen orelles. Merci. Des de l'Ecomuseu i des de Joana la Gascona promovem una experiència cultural que es desenvolupa al llarg d'una hora, amb un contingut que és històric i etnogràfic, i també construïm un fetill, que és un objecte màgic, per tal de que cada un i una pugui protegir a si mateix i el seu devenir. La gent sap que existeix dia i que existeix nit. La creença del diable és el que havia mantingut el fet de poder acusar amb algú de bruixa o no. En aquest 1642, part de la família Garcia som acusats de bruixeria. L'objectiu és que el públic surti amb una idea del fenomen de la bruixeria a Europa i entendre que el Pirineu i el Pallars concretament en són bressol. Sentir quina planta us crida. Aquí hi ha bruc. Bruc. Ja està? Si no hi ha cap pregunta ni cap dubte, us demanaré que sortiu de la mateixa forma que heu entrat. Mantenim